tots. Nosaltres anem a votar en contra d'esta proposta per dos motius. Respectant, en primer lloc, l'informe del senyor secretari que ha intentat donar un poc de llum en aquest tema, i respectant també els drets de la senyora Romi, pensem que el grup mixt no té raó de ser actualment en la legislació que en aquest moment tenim. N'hi ha regidors no adscrits, però bueno, no anem a entrar en aquest tema. És un tema que se presta molt a interpretacions i el deixem a criteri dels juristes, però la nostra opinió és que no tindria que haver grup mixt. El motiu principal, en aquest cas, de la negativa, del vot contrari, és el mateix que vam presentar el mes de juny quan se va també parlar de les comissions informatives. Creiem que en aquest moment no té raó de ser una comissió informativa amb 13 regidors. El ple de 21 n'hem plantejat 13, creiem que és una barbaritat, especialment tenint en compte que les comissions informatives actualment estan buides de contingut. Pràcticament són comissions on se va donar compte dels decrets i les decisions preses. La capacitat per a deliberar i les majories no tenen massa sentit i perfectament podrien haver comissions amb molts menys membres. Per altra banda, 13 regidors en aquest moment és una despesa excessiva tenint en compte els moments que estem passant. Per això, conforme farem el mes de juny, ara novament anem a votar en contra.